I tu què faràs si el teu món no va? T'enfonsaràs al fang, has d'agafar el volant. I com que el vent endú el cel per tu, deixa la maldat pel temps d'agú. Hi ha bona gent que s'ho treballa com mai. Com un mono ninja, ja. Un samurai. I en tres. I un saludeu. I comenceu el joc. Que grans herois sereu. Grans i cop salt, tombarella, no parem de moure. Ets heroi. Si fas Kung Fu, fes el que toca tu. Manté el món i anem forma. Ets heroi. Ets heroi. Mongolian! L'atac final. El colibrí volador és la meva posició preferida de Mondo Yoga. Oi que sembla que volem, Xia? De fet, no. Més aviat sembla que ballem, però sense moure'ns. Doblement avorrit. Doncs a mi em fa pessigolles als peus. Posició del tigre silenciós. La gràcia del món de ioga és que l'equilibri d'uns ajuda a l'equilibri dels altres. I que la força d'uns propulsa la força dels altres, oi? Ho sento, no ho he pogut evitar. Bé, sí que podia, però no he volgut. Un altre cop, un altre cop! No, no estem fent posicions d'atac, sinó d'equilibri. Per fer la serp emplomallada només us heu de donar les mans. Ex-pai, com et suen les mans? No és suor. Deu ser mantega de l'esmorzar. Sí, és mantega. Si no us ho preneu seriosament, me'n vaig a entrenar-me jo sola. Molt bé. Que hagis avançat tants nivells en el teu camí de Mondo Jitsu no et fa millor que nosaltres, saps? Ens porta 80 nivells d'avantatge. Tècnicament sí que és millor, bastant millor. Ah, sí? Au, va. Li demostrarem a la guardiana perfecta com en sabem. Ostres, que bé que ens surt la posició del suricata vigilant, eh, Pai? Oi que sí, Pai? Per què crides? No distreguis el suricata quan vigila una papallona. Pai! Havies de vigilar la postura, no la papallona. Doncs el nom està malament. S'hauria de dir posició del suricata vigilant la posició. Ah, potser l'April té raó i és millor que cadascú practiqui pel seu compte. Doncs practicaré la millor posició que es pot fer sol. La del rosegador em passa fideus. Avui que els guardians estan separats, és el dia perfecte per atacar-los. No trobeu, Altesa? Colla, May, que estic pensant. Avui que els guardians estan separats, és el dia perfecte per atacar-los. És el que acabo de dir. Colla, May, he d'escollir el mutant que els podem enviar. Què et sembla el mutant Gripau? Ja l'han vençut dos cops. I aquest? Tres cops. Aquesta va tornar congelada. Es van fer amics d'ella. I va explotar. Oh, com és que els guardians sempre derroten els meus mutants? Potser perquè sempre són tres contra un. Ja ho tinc. Avui que els guardians estan sols, per què no els enviem tots els mutants a la vegada? Oh... Avui que els guardians estan sols, els enviaré tots els mutants, a la vegada. És el que acabo de dir. Colla-me! Eh? Una peixera al costat d'un riu? Que estrany. Que busques la llibertat, petito? Un moment. Sones d'alguna cosa. Fideu? Oh, i el monstre Cook! Xia, Pai, ajuda! Jo sí que necessito ajuda. Si miro els ulls d'aquesta mutant, em congelarà. Xia, t'he portat regal. Para d'endrapar i vine cap aquí.
Ho sento! No sóc jo qui no para d'endrapar! Fustes, roques, fustes, roques! Així m'agrada! Mutants benvinguts! Fideus! Gia! Pai! Gràcies, però ara no em va gaire bé. I crec que em necessiten en un altre lloc! Sort! Tot controlat! De manantínima! O potser no. Donar guana, nego! Oh, adéu, amics. Udiba! Papa! Avui en Nego s'hi està esforçant de debò. D'acord, heu guanyat. Però el guant li donaré a en Nego personalment. Benvinguda! Molt amables per la visita. Per fi, tots tres guardians al meu humil habitacle. Heu trigat molt a fer-me una visita. No volia baixar sense un petit regal. Que ben educada! Ho has vist, May? Avui és el meu dia. Sí, però és que de fet tot ha estat idea meva. Ho recorda? No em matabaris. Només li donaré si allibera en Pai i en Xia. Oh, esclar. El que vols és fer un tracte. Però fem-ho diferent. Si no em dones el guant als teus amics, passaran per la fregidora. No ho facis, April! Prefereix passar-hi unes albergínies per la fregidora? Dóna'm el guant o faré tempura d'albergínies. D'acord, sí, ben vist. I ara ja me'l pots donar. Ho sento. Em sembla que això ja és l'únic que puc fer. Ei, Bill, no! Visca! Mira què t'he portat! Compte, April! No la miris als ulls! Us toca a vosaltres! Guerrer Drac! Transformació! Necessita un guant del nord quan té un bastó com aquest. Enviar tots els mutants de cop ha estat una bona idea, Nego. Però no has comptat que ja sabem les seves debilitats! I que estem més units que mai. Que comenci la funció! No, això no! Per aquí, excel·lència. Ah.
És evident que ets la millor guardiana. No, perdoneu. Sense vosaltres no ho hauria aconseguit. No m'hauria d'haver separat de vosaltres. Però què dius? Llavors no t'hauríem vist mai empunyant el guant del nord. Ha estat al·lucinant! Ah! Oh! Ja! Ah! Realment és molt potent, aquest guant. Massa potent. Si tu no el vols, el puc provar jo. Amb tant de gel segur que podria fer uns gelats deliciosos. Jo sóc la nova senyora del Monchu! Fora d'aquí, usurpadors! Prou! Treu-nos d'aquí! Treu-nos d'aquí! Això em passa per fer cas de les teves idees, May! Perdoni, senyor, però no havia dit que era tota seva. Ah! Sou tots uns inútils!